Partit per posar a prova les bones dinàmiques entre l'Adam i l'Atlético Baleares. Els cervesers buscaven sumar la 5a victòria consecutiva a casa davant els balears que venien en alça. Les ocasions més clares han estat per l'Adam, però s'ha arribat al descans amb el marcador inicial. A la represa, el partit s'ha animat amb ocasions per ambes bandes i el protagonisme ha recaigut en els porters. Primer, el porter de l'Adam, Marc Vitó, ha salvat un 1 contra 1 contra Rodri i després el pal i 3 grans intervencions de Tomeu han evitat el gol local. Jo crec que amb un empat tothom s'ha anar content, no? Nosaltres hem tingut una cosa molt clara, ells també una molt clara, després el gol ha vengut d'una jugada un tant estranya, no? Per tant, crec que un empat hauria estat un resultat just. Al minut 74, però, Edu Expósito ha decantat el partit a l'aprofitar una errada del porter balear per marcar i fer l'1-0. Que estoy contento por la victoria, por el trabajo de los chicos. Hemos jugado contra un rival difícil y complicado, ya sabíamos que no iba a ser un partido fácil. Y bueno, quizás no hemos tenido la brillantez de otros días, pero sí la entrega y el sacrificio para buscar la victoria. Crec que un partit molt igualat i bueno, petits detalls han declinat cap al DAM. No? El DAM un bon equip, jo crec que han lluitat, no contents perquè quan no guanyen no te'n vas mai content, però sí que satisfet en sa feina de l'equip, no? Continuar i intentar sumar la setmana que ve. El marcador ja no s'ha mogut i l'Adam ha sumat una nova victòria a casa que els permet seguir a prop de les posicions capdavanteres. Nosotros tenemos ilusión por quedar lo más arriba posible, por intentar estar con ellos y si podemos tener alguna opción aprovecharla. Tot i la derrota, l'Atlético Baleares continua en la zona mitja amb 19 punts.